Reflexions sobre competència a la cadena agroalimentària. L'ACO ha realitzat aquest estudi per la preocupació dels possibles efectes negatius sobre la competència a mitjà i llarg termini dels desequilibris en el poder de negociació entre els operadors de les diferents baules de la cadena agroalimentària. En els mercats d'inputs, les fusions en el sector agroquímic han concentrat la producció internacional en 4 grans grups que representen un volum important del negoci d'aquest sector a Catalunya. La producció agrícola i ramadera es caracteritza per la seva atomització, però s'observa un procés de concentració per la desaparició d'explotacions i l'increment de la mida mitjana de les que continuen. La major part de la baula del processament i la transformació està formada per pimes, però també compta amb empreses grans. A la distribució majorista destaca la importància de Mercabarna i el creixement dels establiments de comerç a l'engròs i dels centres logístics. La distribució minorista es caracteritza per un cert grau de concentració, ja que entre els 50 principals grups minoristes, la quota de mercat dels 3 primers es troba per sobre del 40%. A la Unió Europea, els objectius de la política agrícola comuna tenen preeminència sobre la defensa de la competència. No obstant, el manteniment d'una competència efectiva és un dels objectius tant de la política agrícola comuna com de l'Organització Comuna de Mercats. La producció i comercialització de productes agrícoles estan subjectes a la normativa de defensa de la competència, però existeixen exempcions. Algunes exempcions es poden aplicar en qualsevol moment i altres només en situacions de crisi. També existeixen especificitats per a determinats productes o sectors. A més, també es poden aplicar les mateixes exempcions que a qualsevol altre sector. Sempre que compleixin determinats requisits, les organitzacions de productors i les associacions d'organitzacions de productors reconegudes poden comercialitzar i negociar contractes de manera conjunta. La concertació de preus o quantitats o l'intercanvi d'informació estratègica només es troben exempts si es produeixen entre productors membres d'una mateixa organització de productors o associació d'organitzacions de productors reconegudes per un estat membre i per la consecució dels objectius assignats. L'estudi Reflexions sobre competència a la cadena agroalimentària, així com d'altres documents relacionats amb els sectors agrícola i alimentari, es troben disponibles a la pàgina web de l'ACO. Independència, innovació i rigor per a la competència en benefici de tots.